mesos o fa 3 mesos ja aprovarem una per el tema de que ja eren unes notícies en la que més o menys se dia que s'anaven a retrasar l'apertura de l'hospital o les obres s'anaven a demorar en el temps. Recentment ha tornat a ser una altra notícia ja molt més preocupant en el sentit que el conseller ja baralla la possibilitat de venda i privatització de les infraestructures sanitàries de Llíria i de Gandia, les quals estan a punt de finalitzar les seues obres, i situa aquests dos centres en el punt de mira d'empreses vinculades al mercat sanitari. Un fet que no és nou i que, de culminar-se, vindria a materialitzar un pas enrere en matèria sanitària, ja que en tot moment s'ha vingut reiterant que la gestió i funcionament d'aquests dos centres seria pública 100%. Això s'ha fet tant a nivell de preguntes parlamentàries com així en el plenari s'ha dit molt i reiteradament que la gestió anava a ser pública d'esta instal·lació. L'opció de venda de les instal·lacions de Gandia i de Llíria suposaria un entrebanc a l'hora d'ampliar els serveis sanitaris de la comarca del Camp de Túria i de Serrans, i també de la Safor en el cas del de Gandia, donat que les empreses de grups sanitaris sempre el que busquen és una rendibilitat econòmica i no millorar o ampliar el servei sanitari o hospitalari, que és el que nosaltres volem. La manca de liquiditat, en aquest cas per part de la Conselleria de Sanitat, no pot ser un pal en les rodes a l'hora de posar en marxa, mitjançant gestió pública, uns centres com estos, ja que quan es van preveure la seva construcció i explotació, els respectius estudis de viabilitat sempre han apuntat a aquest sistema de gestió i en cap moment s'ha explicitat la seva externalització a empreses privades. Sobretot, en el cas de Llíria, al ser una extensió de l'Arnau de Vilanova i l'Arnau de Vilanova ser de gestió pública, sempre s'ha sobreentès que el que és la seva gestió a nivell de lo que és dependència, i per això se canvia la seva denominació, Arnau de Vilanova, Llíria, anava a ser de gestió pública. Des de Compromís entenem que cal apostar pel servei públic com un pilar del benestar, sobretot en el que fa referència a la sanitat. No podem permetre que aquestes noves instal·lacions, que han suposat un esforç econòmic, no sols a la Conselleria de Sanitat, sinó també a l'Ajuntament de Llíria. Tots sabem que s'han gastat prop de 5 milions d'euros en la seva dotació de terrenys, urbanització, accessos, electrificacions i de més coses que s'han fet allí, i per tant no podem deixar que això se privatitzi o se venga a empreses que l'únic que van a vindre és a lucrar-se. Cal cercar des de la Conselleria de Sanitat solucions alternatives que en cap cas suposa una venda de les mateixes a grups, empreses o clíniques privades. I per això nosaltres entenem que des d'aquest Ajuntament, que ha fet un esforç a nivell econòmic molt important perquè aquesta instal·lació estigui a Llíria, tenim que dir-li a la Conselleria que nosaltres rebutgem tot tipus de privatització o venda d'aquestes obres i instal·lacions fetes a l'extensió hospitalària de Llíria i a l'Hospital de Gandia. Actualment, dues infraestructures en fase de construcció i que acabarien en mans d'empreses privades, grups sanitaris o clíniques. També volem instar a la Conselleria de Sanitat a cercar solucions de viabilitat per poder finalitzar les obres, dotar a aquestes infraestructures sanitàries de l'equipament necessari, que avui encara no tenen, i crear les plantilles de personal que puguen donar un servei públic hospitalari en condicions i de gestió directa. Això és el que nosaltres pensem que deu de fer-se el més aviat possible. Sabem que hi ha dificultat econòmica, però hi ha que buscar solucions. Quan s'iniciaren les obres també sabíem el que se tenia que fer, el cost que anava a tindre, el manteniment i l'equipament. Per tant, tardem un poc més o un poc menys, hi ha que fer una gestió, en aquest cas pública, de lo que és l'hospital, dotar-lo en tots els equipaments que facin falta i sobretot iniciar el procés perquè puguen estar oberts el més pront possible. Moltes gràcies. Sí, bé, jo compartís que alguna de les afirmacions o pràcticament la voluntat que per part de l'alcaldia es fa respecte que tots volem que sigui un hospital de gestió pública. Ara bé, les afirmacions i asseveracions que es fan per part de la Conselleria, en aquest cas de Sanitat, del conseller de Sanitat, diu que baralla hi ha opció com a factible la venda de centres a grups privats. Això diu una de les afirmacions que continua a baix en la nota de premsa. També diu, i això també és una cosa molt més preocupant encara, el tema que vol recuperar la inversió de les construccions i que una gestió sanitària privada les posarà en marxa. O sigui, que vol recuperar la inversió que s'ha fet. Vull dir que nosaltres també fem part d'inversió, 5 milions d'euros l'Ajuntament de Llíria. Això són unes afirmacions que jo les veig que les han fet reunir-se dos consellers, el d'Hisenda i en aquest cas el de Sanitat, en el que veuen que no tenen cap viabilitat econòmica per poder dur endavant les obres i al final volen malvendre el que s'ha fet. I nosaltres a això ens oposem. Des de Compromís diem que això no podem permetre-ho. I així ja se diu fins i tot, i jo no he vist després ninguna reacció de la Conselleria dient el contrari,
que diu el Consell ja ha oferit els centres a alguns grups sanitaris inversors. O sigui, que ja s'han oferit. Això inclús és un peliu més greu encara. Vol dir que si nosaltres ens encantem i fem el que diu el senyor alcalde d'esperar que la conselleria decidisca una cosa o altra, possiblement ens trobem en la sorpresa de que ja és que hem fet la contratació o l'adjudicació o l'opció de compra per part d'alguna d'aquestes empreses que al final l'únic que venen és a lucrar-se d'una instal·lació pública i entonces farem tard. Jo penso que nosaltres com a Ajuntament, en aquest cas com a Ajuntament anfitrió o receptor de lo que és la instal·lació sanitària i sobretot per la gran inversió que s'ha fet per part del municipi que han pagat tots els girians i girianes, pues jo penso que el que tenim que dir al conseller és mire, escolta, vostè en el que vostè faci a nivell particular faci tots els negocis que vulgui, però en el que se paguen diners públics nosaltres ho diguem clar, no volem que ho privatitzi, no volem que ho oferisca, no volem que si ni li passi per cap ni per el cap l'oferir-ho. És que això és el que ha de deixar-li ben clar al conseller, que no se li passi ni per el cap. I això tenim que dir-ho ben clar i ben alt, perquè si no, quan aplegui el moment, possiblement ens trobem en una sorpresa de que allò que nosaltres volíem de prestació sanitària resulta que al final ho han deixat en mans d'unes empreses perquè traguen diners i al final el que nosaltres volíem no ho tindrem. Per això jo penso que, igual que feren anteriorment perquè s'agilitzara tot el tema de la posada en funcionament, que tots volem que se fiqui el més pront possible, ara li tinc que dir ben clar al conseller, i jo espero que en la reunió que tingui el senyor alcalde en ell li ho diga ben clar, que ni se l'ocorrisca, ni privatitzar-lo, ni vendre-lo, ni donar-lo a un gestió privat, perquè nosaltres el que volem és un hospital públic de qualitat i en condicions, que per això també s'ha costat una forta inversió per part del municipi de Llíria. Moltes gràcies.